Hauria d'emplir paraules perquè estic molt indignada d'aquesta divisió que hi ha en aquesta manifestació de treballadors el dia 1 de maig. La gent s'ha dividida, una se va a una banda, l'altra se'n va cap a l'altra i només puc dir una cosa, divide i venceran ells, i és el que està passant. I ara vaig a demanar a la gent que està aquí indecisa com jo, a veure què pensen d'aquesta divisió que hi ha aquí. Crec que el correcte hauria sigut per jo que haguéssim juntat forces, no? Perquè és una situació en què tots sortim perjudicats, Claro que sí. tots sortim perjudicats, anant tots contra la mateixa situació i és un poc, això ens elimina forces. El día que podamos dejar el ego abajo de la almohada o abajo de una silla, seguramente la izquierda entenderá que nos tenemos que juntar más que estar más a la izquierda que a la izquierda.